d'Hospital Clínic s'ha hagut d'hiperdimensionar en dos aspectes. Un amb canvis d'estructures i adaptació del que són les unitats assistencials, no? Organitzades en zones Covid i zones no Covid, però a la vegada, clar, per poder donar aquesta resposta a una hiperdemanda que hi ha hagut derivada de l'epidèmia, hem necessitat més professionals i professionals de diferents categories. Tenir una resposta molt ràpida, molt immediata, sobretot a la unitat docent clínic i unitat docent Bellvitge, que és qui agrupa majoritàriament el nombre d'estudiants de quart d'infermeria. Els hi vam fer una acollida express per fer una inserció ràpida en l'entorn i una vegada vam establir una petita entrevista i totes les dades necessàries i requerides per començar a treballar a la institució, immediatament els vam posar a disposició de les nostres infermeres a les unitats d'hospitalització. Aquesta experiència està sent una experiència dura però alhora molt motivadora i bàsicament el que estic fent és una descàrrega assistencial a la sala en aquelles infermeres i auxiliars que ho necessiten. I ara entro a l'habitació, vols que vagi els nous? Hauria que entrar els nous, sí, que hi ha el que queríem. Vale. A la primera hora jo m'encarrego de preparar la medicació amb la meva infermera, com hagués fet a les pràctiques normals. Després entrem medicació i aprofitem i mirem a veure com està el pacient i tot això, preguntem què volen per esmorzar. Els hi preparem al mateix temps, llavors la primera entrada que fem al dia és donar l'esmorzar i la medicació. Llavors depèn de com, doncs aprofitem ja i podem fer algun llit o el que sigui. Sempre intentant doncs, fer el mínim d'entrades possibles per estalviar material, diguéssim. L'actitud que han portat aquestes estudiants, una actitud activa, una actitud molt col·laboradora i amb molt d'interès, ens ha ajudat moltíssim. No només a nivell físic de descàrrega de feina, perquè han col·laborat en totes les activitats de les unitats, sinó que també ens ha ajudat perquè són gent jove, que porta molta il·lusió, molta energia, i bueno, ha sigut molt positiva. Hola, bon dia! Aquí hi ha molt bones persones, primer, i després molt bons professionals, i això és el que ens ha pogut donar resposta, perquè inclús la gent que venia no tan preparada ha tingut referents per poder anar a tirar, i el compromís, vull dir, la gent té molt clar que quan hi ha que venir, hi ha que venir. I ara també és una de les coses que hem de treballar, no? El descans, perquè portem uns dies de connexió permanent amb l'hospital. El sentimiento de equipo yo creo que ahora nos ha unido mucho más y de trabajar en lo que realmente es importante. El que teníem molt clar, i jo vaig veure amb tothom i amb tots els nostres companys i col·legues i professionals, és que aquest barco no es podia abandonar. És a dir, des del primer moment, el primer minut i el primer segon, ja érem conscients que havíem d'estar amb l'epidèmia al costat del malalt fins al final.